Hablando claro, para que tú lo entiendas, entre colegas, sin pelos en la lengua. Hablando claro, para que tú lo entiendas, entre colegas. Buenas tardes, hoy son buenas tardes, no son buenas noches. A todo Mataró, todo Cerdanyola, a todo el Maresme. Estamos aquí en otra entrevista para Cerdanyola Directo TV y hoy tenemos a una compañera, a una gran mujer, hoy con nosotros, porque no solo de política se habla en Cerdanyola Directo, ¿eh? Y el tema que nos trae hoy esta tarde aquí es muy importante, ya veréis. Estamos con Montse Chiva. Hola. Bona tarda, Bona Montse, tarda. com estàs? Molt bé, i molt agraïda d'estar aquí. Gracias a tu por venir, això, en principi. Y bueno, ¿quién es Montse Chiva? Pues Montse Chiva es una señora que se puso delante de un gran proyecto, que es el proyecto de las personas que tienen cáncer de mama. Entonces, como hasta ese momento nadie se había preocupado de... Bueno, en general, no en es general. mama, es en general. Sí, bueno, pero la caminada eso que hacemos es por el cáncer de mama, pero Eso sí. pero es todo La tipo de asociación cáncer. es de todo. Bien. Y entonces eso va a ser el 21 de octubre. Sí, diumenge 21 d'octubre. Domingo, 21 de octubre, apuntarlo ya en la nevera, 21 de octubre, domingo, caminada por el cáncer de mama y por todos los demás. Exacte. Y bueno, Montse, ¿cómo se te ocurrió esta idea? O sea, Bueno, después hablaremos de tu situación, o sea, de tus pensamientos personales al final de la entrevista, pero cuando tú decides, hay un momento, ¿no?, que alguien decide, voy a hacer esto. vale, no soy jo, no Seguramente soy jo, no estàs no, sola, només. no? Però bueno, no. tu... Diguem-ne que va haver un moment en què jo, com a Montse Chiva, vaig patir un càncer de mama, igual que altres persones podien haver patit, i en el moment en què vaig estar patint el càncer ens trobàvem amb altra gent. Estàvem a les sales de l'hospital, anàvem a visitar l'oncòleg, anàvem a visitar els cirurgians, i allà ens trobàvem amb altres persones que estaven en la mateixa situació. Llavors, en aquestes sales d'espera es va anar quallant el que és l'Associació Maresme Oncològic. Com va ser? Doncs hi va haver-hi un punt, un impulsor, va haver el doctor Josep Maria Govern, que era el nostre cirurgià, que va començar a dir-nos que aquí a Mataró feia falta que hi hagués una associació, que a veure si ens animàvem, que ja estava bé, que amb una població tan gran hauria d'haver-hi una associació representativa, i bueno, una mica ens vam anar engrescant, no? Una boca-orella, escolta'm, i tu què et sembla, tu què faries? I bueno, doncs entre la gent que estàvem per allà que ens anàvem trobant i altres que vam trucar, doncs vam fer un grupet d'unes 25 persones que vam demanar a la Fundació Hospital que ens deixés reunir, ens van deixar reunir, fèiem una reunió un cop al mes durant un any. A veure què és el que pensàvem, com creiem que es podia fer, ningú tenia ni idea de què s'havia de fer, però bueno, finalment doncs, vam prendre coratge i vam tirar endavant l'associació. Porque esta es la 11. Aquesta és l'11 caminada. La 11, o sea, hace 11 años. Sí. Va a hacer ahora. Sí. Però Maresme Oncològic té més de 11 anys, I en té... Sí, no digo la caminada, que es lo que nos trae hoy un poco aquí para darle publicidad y que todo el mundo sepa qué se va a hacer. Clar. Hablaremos después del recorrido, si hay camisetas, cuánto valen. Exacte. Y cómo lo hacen estas personas que son voluntarios, lógicamente, como los voluntarios que hay en la asociación de vecinos, son igual, es exactamente lo mismo, y que luchan porque creen que la lucha tiene que ser, en la ciudad tiene que ser así, o sea, si todos lucháramos un poco por los demás, seguramente que lo que vemos hoy en día sería muy diferente. Bien, 11 años... I la caminada va començar una mica en broma. ¿Ah, sí? Sí, hi havia una de les persones de l'associació, que encara hi és, la Margarita, que deia, hauríem de fer una caminada, hauríem de fer una manifestació, i ella sempre diu amb pitos, això dels pitos encara no ho han fet mai. Estaria bé. No? Bueno, sí, seria una altra forma. I vam dir, un bon dia, ostres, doncs, bueno, per què no ho provem aquest any, no? Avisem els socis, doncs mira, potser podem ser, si venen tots, que vinguin algú acompanyats, unes 200 persones, fem un recorregut senzill, que tothom pugui accedir-hi, i vam pensar d'anar del parc al passeig marítim. Tot baixada, vull dir que no hi hagués massa problema, no? Ronda O'Donnell, el que és ara la caminada curta. Total, que aquell any ens vam engrescar i ja no vam ser 200. Ens vam endur la sorpresa que vam ser 1.200.
Bueno, perdona, ara no, vam ser 700 i pico el primer. L'any passat, quan... L'any passat vam rossar els 6.000, no vam arribar, però... Està bé, eh? Sí, 6.000 està bé. persones. Que suposo que ve gent de tot el Maresme, no? O solament de Mataró? Jo crec que ve gent de tot arreu, però bàsicament som mataronins, Mataronins. I fa molta il·lusió perquè, a veure, és una petita representació de Mataró, si som 123 o 125.000 Mira, dona, ja habitants... ens agradaria a nosaltres, al moviment veïnal, a vegades tenir 100.000 persones per fer una Sí, caminata està per, clar. jo què sé, pel que sigui, saps? No, O sigui no, que no, 100.000 no, persones d'un-i-do, no? Sí, Molt però em important, refereixo molt important. que està molt bé, una representació de Mataró, 6.000 persones o quasi 6.000 persones, fa molt de goig, i tot i ser una petita representació del Mataró i del Maresme, i pot ser que vingui algú d'altres llocs, doncs que ens ajuda molt, perquè la veritat és que ens ajuda moralment a les persones, perquè a mi sempre hi ha una cosa que m'agrada molt, que és veure les cares de la gent. Jo conec, i tots segurament que coneixem gent aquell dia que ve a la caminada, que està patint un càncer, que ha patit un càncer, i veus com els seus familiars els estan recolzant, els estan apoyant. És preciós. Per mi és el més maco. Veure això dius, val la pena, no? Després al final dius que el que busquem al final és la recaptació econòmica. Això no ens hem d'enganyar, no? Clar. Però aquesta personalització, aquest fer costat, que és el que nosaltres volem, és el més maco. On podem comprar la samarreta? Doncs mira, aquest any hi ha punts, tenim aquí a Isla Cristina, hi ha un punt que estan totes les tardes. Bueno, podem posar després, a baix, sí, no? Sí, posarem després de l'entrevista a baix on estan els punts. D'acord. Després tenim a les Esmandies, que també hi són totes les tardes. Veïns, per a Esmandia. Exacte. Després tenim al centre el Cor de Maria. Hi ha a la Llàntia i al carrer Galícia també hi ha un altre punt aquest any, que hi és matins i tardes, no sé ara exactament el número 80, hi ha alguna davant mateix de les escoles. I després hi ha la Corseteria Montse, hi ha el Sis Didals, i espero no deixar-me ningú més. Quanta gent està recolzant això? Entitats? Vull dir, quanta gent recolza la població? Bueno, a veure, és que... Porque viste el cartel, lo he visto. Sí. Porque he visto el cartel, pero no he visto ningún señor del ayuntamiento para allá, ¿no? No? No. Ostres, doncs no ho diguis, que se'ns ha escapat. Sí? Segur que hi ha Té que de estar, ser-hi, o què? sí. Ah, bueno, Segur, igual segur. està a dalt. Hi ha de ser-hi, segur. Arribar, però Sí. a part de dalt no he vist. No, l'Ajuntament sempre ens l'he vist. recolza perquè, clar, evidentment necessitem la col·laboració de l'Ajuntament per tancar carrers, bueno, per tot, Bueno, però és normal, o sigui, evidentment. però pel això ja és material, feina d'ells, o sigui, si tu tens que fer un recorregut, per Sí. exemple, si fem una manifestació Sí, i fem un cartell per, no sé, te diria ara, per la marea dels pensionistes, per exemple, Sí. no? Ja és, la policia té que tallar aquests carrers, però sí, que sí. per tallar els carrers i fer tot això que ho tenen que fer, no posem el celler de l'Ajuntament. Bueno, evidentment ens col·laboren posant material, sí. Hi ha la col·laboració de l'Ajuntament. Está, me dicen los... Ha de ser-hi, anava a dir, no em donis cap ensurt. Perquè... Me ha hecho también, yo cuando, en serio que lo he mirado, digo, ¿cómo que no está? O sea, Sí. Ha sido un pequeño error de Si visualización. no seria... Val, llavors ens col·laboren, ostres, que ara, de veritat, de memòria, no et puc dir tots els que ens col·laboren. Hi ha molta gent que col·labora, des de posant música, aportant material, aportant, doncs, a lo millor doncs, de la part dels entrepans que donem, hi ha també una petita col·laboració. Vull dir que hem de pensar que clar, que col·labora moltíssima gent i al final els publicarem a tots o ja surten alguns en el cartell, Sí, ara no el tinc aquí al davant, però la caminada d'entrada ens la fem nosaltres, tenim col·laboració de molta gent voluntària i aquestes cases doncs, ens col·laboren ajudant moltes coses diferents, però uns aporten materials, els altres... I la caminada d'on surt? I on acaba? Aquest any? Al Parc Nou. Sempre, de moment, el recorregut aquest no l'hem canviat mai, esperem no haver-ho de fer per altres coses, però en principi sortim del Parc Nou, durant els últims... Bueno, surt a les 9, per tant 10 minuts, un quart d'hora abans, el que és el camí de la Geganta quedarà tallat per la caminada, perquè esperem doncs, que les 6.000 persones vinguin, 6.000 compto que serem, vinguin tots a sortir del Parc Central, que no s'esperin a mig camí, que si no després es desllueix la sortida. Ni és una carrera, ni res de tot això. Llavors queda molt maco que es doni el tret de sortida i que la gent surti al moment del tret, no
10 minuts abans. Ni que s'esperin pel camí, que jo els veig, a vegades, que Això s'esperin pel camí. fer trampa, això no val. Bueno, tot s'hi val. Ni tant. Però més que res la imatge, no?, de la munió de gent que hi ha en aquell moment al Parc Central, que tots caminem i cadascú després caminarà al seu ritme. I no cal que ningú corri, perquè no és cap carrera. Un cop sortim d'allà, aquest any passarem tots, anirem cap al camí de la Geganta, perquè el que és la Ronda O'Donnell no es podrà agafar de seguida, perquè està en obres. Sí, està en obres, sí. Llavors, els que facin la curta giraran pel primer carrer i els altres seguiran camí de la Geganta amunt. Llavors, el trajecte serà el mateix dels altres anys. Els que fan la curta, Ronda O'Donnell, Lluís Companys, passaran per la Llarquera i entraran al parc de... Bueno, al passeig marítim ja, o al port passeig marítim, i els que fan la llarga seguirem Puig i Cadafalc. Aquest any, com Puig i Cadafalc, la part del parc Tonyí està en obres, passarem pel mig del parc per no travessar per la sorra. Crec que estaran acabades, les obres m'han dit avui que pel 26 estaran acabades. Bueno, si estan acabades... No. Pel 21 ahir vam concretar que no. Estaran encara a sobre, sí, és veritat. Però si estiguessin, llavors sortiríem res. Llavors seguirem a Puig i Cadafalc i baixarem per la ronda exterior. I llavors altres vegades el que hem fet és baixar per davant dels bombers i aquesta vegada no seguirem ronda exterior, però tot recte avall, perquè també per al tema de les obres, per tallar sortides d'autopistes és bastant més complicat i d'aquesta forma, però la gent que no es preocupi, ja ho veureu, que segueixin les instruccions i la caminada serà als mateixos quilòmetres. El bo, que quan tots arribem al passeig marítim, el bo és que arribem esglaonadament perquè així no es fa tanta cua amb els entrepans, per tant es pot anar xerrant tranquil·lament amb els companys i així podem arribar de mica en mica i quan arribem podem fer l'entrepà i ballar una mica. Llavors, Montse, la gent ja estarà allà, amb el dit i ja pot fer la xerrada i estar tranquils, no? Bueno, allà al Callao, tranquils, no? El que hem d'estar és ballant, movent les parets. Ja que la caminada, allà, ballar, disfrutar del dia, i suposo que veurem que faci un dia esplèndid. Esperem que sí. Si fa sol o no fa sol, que no plogui. O si plou, que plogui una mica abans de començar, però una miqueta, però que no ens molesti. Ja parlarem amb algú, a veure si... Els creients que parlen amb Sant Pere i els altres que parlin amb algú altre. Tenim algun país encara per aquí, pel barri, que normalment l'accepta. Doncs, a veure, li preguntarem. Amb el Manel el trobo segurament la parlarem. Si no, diu que han d'anar a portar ous a les monges clarisses, que diu que són les que aconsegueixen que no plogui. En qualsevol cas, quan arribem al passeig marítim, al Callao, amb tranquil·litat, la gent podrà relaxar-se i podrà fer zumba. Ja l'any passat també ho vam començar a fer. Està de moda, això. Està de moda, està bé, perquè... Aquí ho fan també, l'associació de veïns fan zumba, també. Hi ha una classe de zumba. Jo encara no l'he vist el que és, zumba, jo suposo que serà zumbando. És ballar guiat. Que vindrà, a veure què és, no? Llavors tindrem aproximadament una mitja hora de zumba, que estarà molt bé, perquè així els que no hagin cremat, que acabin de cremar, i després tindrem música llaunada o música amb disjockey o com se li digui, DJ o com li vulgueu dir, fins que ens cansem. I també, dir que allà hi haurà les parades de maresme oncològic, on donem informació sobre el que és l'associació, sobre el que poden trobar a l'associació. També ja tenim un grup de persones que cada any es dediquen durant tot l'any a fer unes pulseres molt maques que es venen just aquest dia de la caminada i ja les tenen preparades, on estan entusiasmadíssimes, la veritat és que són precioses, per tant us convido a que les aneu a comprar. On es comprarà? Ara no. El moment és la caminada. Si després de la caminada ens sobren, llavors a l'associació les tindrem. I quan costa la... Doncs ara et diria una mentida. Les pulseres jo crec que valen 3 euros, però si no m'equivoco... I la samarreta? Mira, la inscripció. Parlem de la inscripció. La inscripció val 8 euros als adults i 4 euros als nens. Amb la inscripció hi entra una camiseta, l'entrepà i una aigua. O sigui, ho dic perquè, clar, nosaltres no venem samarretes, venem inscripcions. Ja, dona, però perquè la gent, jo dic així perquè la gent pensa la samarreta, no? Sí, perquè més tindran un tema, no sé. No, sí, és veritat, però volem recalcar-ho perquè
La veritat és que allò de les camisetes dona molt de mal de caps, perquè un any fas mateixes talles que l'altre any i resulta que un any sobren molt d'una talla, l'altre any et falten molt d'una talla, després ara el color no m'agrada... Bueno, ja sabem que mai serà a gust de tothom, ni mai les talles, a lo millor doncs fallem amb alguna, perquè si no hauríem de tenir el triple de talles de totes per poder satisfer tothom. Doncs em sap greu els que a última hora no tenen la talla. No hem pogut portar ninguna avui, però sí que diem una cosa. Sí. Tindrem una i la posarem a la pàgina de Cerdanyola Directa, perquè la gent sàpiga com és la samarreta d'aquesta. Molt maca. Quin color és? Aquest any és de color gris. Color gris, aquest gris xispejat, i els adults menys els molt grans, ja sabeu que hi ha gent molt gran, i les talles de nens, doncs tenen un coll de pico, molt mones. Com este, no? Exacte, com la que tu portes. A mi m'agrada més el coll de pico. Però bueno, això és perquè aquest any s'ha terciat així, però queden molt maques. I llavors, com sempre, amb l'estampat de Maresme Oncològic al davant, de color rosa fúcsia, o rosa, i al darrere l'estampat que cada any hi ha una matització diferent posant la caminada. Molt bé, Montse. Passem a una altra cosa, si et sembla. Mira, la gent es pregunta, tot aquest esforç, a on va? O sigui, per què ho fem això al final, no? Perquè tots els recursos que fem amb la caminada i el treball que es fa tot l'any, això on va? Saps? No sé si m'explico. Sí, va a l'associació, directe. Què fa l'associació durant tot l'any amb aquests diners? L'associació el que fa és, nosaltres ara estem dintre l'edifici de la Fundació Hospital, probablement en un temps farem un canvi, encara no està, però ara estem dintre la Fundació Hospital, tenim un despatx en el primer pis i allà tenim la nostra seu que utilitzem una mica per tot. És un espai una mica més petit del que estem ara en aquests moments i allà es fa des de drenatge limfàtic, o sigui, tenim unes terapeutes que treballen per nosaltres i fan psicòlogues, tenim 2 psicòlogues que atenen a les persones que ho necessitin, amb psicologia, després art-teràpia, una d'elles també fa art-teràpia, grups d'ajuda mútua, després tenim el que et deia el del drenatge limfàtic, les persones... Què és això de drenatge limfàtic? Les persones que han tingut càncer de mama i han tingut buidatge dels ganglis, a vegades hi ha el problema de que com que la circulació limfàtica no funciona prou bé, el braç es pot inflar. Doncs això necessita un drenatge per poder fer que circuli tot aquest líquid que et queda. Que hi hagi una bona circulació. Exacte. I llavors a vegades se l'ha d'ajudar. No sé si us heu fixat mai, que hi ha persones que tenen el braç molt inflat, hi ha persones que van amb una màniga de goma. Sí, m'he fixat, però no pensava que era això. Poden haver-hi altres circumstàncies, però passa el que és l'limfedema, i que l'limfedema pot ser que s'infli el braç o l'extremitat on ha quedat tallada aquella circulació i per lo que sigui no ha acabat de trobar el seu pas. I llavors, com no acaba de trobar el seu pas, el que fa és inflar-se i fer una retenció de líquid molt important i en braços que realment són horrorosos de grans. Horrorosos per a la persona que ho passa. Llavors, el drenatge limfàtic és molt important, ens agrada molt poder-lo oferir, és una de les coses més noves que tenim. Després també oferim reflexoteràpia, el que és el massatge als peus, que va molt bé per a les persones que estan en aquests moments passant per la malaltia, que els estan fent qualsevol tipus de tractament, que d'aquesta forma noten també alivio. Ens serviria a tots, ara estaríem aquí que ens fessin un massatge als peus, estupendament, perquè els peus és el reflexe de tot el cos. Llavors et dona molta calma i a vegades alivia alguns símptomes de... Busquem realment la tranquil·litat, que la gent estigui el millor possible. Clar, mèdicament nosaltres no podem fer res, no és el nostre àmbit, però en canvi el que és la part personal sí. Nosaltres també tenim Reiki. El Reiki és molt important. També, està molt... Perquè aquí també em fan Reiki a l'associació de veïns i veig a molta gent, de totes les edats. I parlo amb ells i me diuen, per què no ho fas, Juanito? I dic, no tinc temps. Però quan surten,
Veus que estan Relaxats. molt relaxats, Això també ho feu. També ho fem. De fet, és de les primeres coses que vam començar a fer i ho fèiem a través de l'Associació de Terapeutes de Reiki de Barcelona, ara ja ho fan una altra gent, però fa molts anys, des de pràcticament el principi. I jo crec que érem bastant pioners amb això. I després tenim marxa nòrdica, Això què és? doncs, caminar, allò que veiem la gent que camina amb Amb pals. bastons? Vale. Doncs, faig així, Perdona, s'ha perquè de fer molt gras és que així. no ho sabia. saps? Sí que he vist a molta gent amb el bastó, però no sé què es deia marxa nòrdica. Doncs és una forma, una teràpia de caminar i a més, com vas amb els braços, el que fas és fer exercici tot el cos. Doncs està comprovat que molt bé, nosaltres també ho hem introduït. Ara tenim també unes sessions de gongs, música de gongs. Això sí, sé el que és. Doncs també hem incorporat això ara. Tinc dos fills que són músics, sí, sí, però... Doncs perfecte. Doncs ho hem incorporat ara en aquests moments. La música és molt important. Molt bé, va. La vibració, el so. Doncs tot això, espero no deixar... sí, perdoneu, que em deixo les manualitats. Tenim manualitats. Vital. Per què? Doncs perquè és un moment en què la gent s'expressa, fa coses que li agraden, la persona que condueix les manualitats té molt bones idees i en el moment també fan la seva pròpia teràpia, xerren, s'expliquen, no cal... L'associació el que vull que tothom es tregui del cap és que anem allà i tothom està trist perquè ha tingut un càncer i quina porqueria... No, vull dir, l'associació la gent anem... Suposo? No sé. Bueno, a veure, tots ens podem lamentar, clar que sí. La tristesa no ha portat això. No, però a veure, és lògic que tots podem estar tristos. Sí, però vull dir que si pots no estar trist. Clar. Suposo que si l'energia és positiva, és millor que no estar desassegut allí. Clar, és un punt de compartir. Si tu pots compartir aquella pena o aquella vivència que tens, probablement estàs aliviant-te també, no? I llavors és una mica això. Compartir, però no vol dir... És que jo dic, perquè hi ha gent que diu que jo no m'acosto perquè em penso que serà una cosa horrorosa estar a l'associació allà tothom, jo... No, doncs no, en definitiva anem com si anéssim a fer feina, no? I el veritat és que ens divertim molt, eh? No volia deixar de passar que estàs aquí avui, Montse. Si no vols contestar i si penses que és molt personal, no contestem. Quan vas anar al metge i te va dir que tenies un càncer de mama, això és molt important, perquè per totes les dones, amb aquest tipus de càncer. Tot per l'aire que teniu que fer cada dia per tot això. Com vas sentir? Com vas agafar tot això? Perquè suposo que és una llosa, no? Cau sobre teu o què? Bueno, a veure, jo primer em vaig trobar un voltet, una cosa que em molestava al pit, vaig anar al metge, va dir, escolta, tinc una cosa que em molesta. Al cap de poc m'havia de fer una mamografia. Jo tenia 40, bueno, encara no tenia 39 anys en aquell moment. I, bueno, em va fer una palpació i em va dir, mira, hauràs d'anar a fer una punció, a veure que et mirin, tu no t'espantis, o no, d'allò, i ja et diran alguna cosa. I doncs s'acostava la Setmana Santa, dic, bueno, doncs com abans, si em volia de marxar de Setmana Santa, que tal... I bueno, m'ho van avançar, o potser ja era el protocol, en aquell cas, em van fer la punció i llavors jo vaig marxar de vacances justament aquells dies. No li vaig donar masses voltes, les justes, però sí que és veritat que pensava, bueno, clar, si et fan una punxada al pit i t'estreuen teixit, el que t'estan fent és t'estan volent mirar alguna cosa, no? Llavors, escolta'm, d'entre totes les coses que podria ser un càncer, podria ser un quiste de greix, podrien ser moltes coses, i ho vam parlar-ho, sense donar-li gaire més importància, evidentment, què penses, no?, de tant en tant. I quan estàvem de vacances em van trucar dient que, això era Setmana Santa, que quan arribés, doncs que teníem hora ja en el cirurgià. És una cosa molt ràpida. Doncs bueno, doncs vale, el cirurgià. I arribem al cirurgià i el cirurgià va ser com va dir. Li va donar les seves voltes per explicar-ho de la forma correcta, que no... Sí. I, bueno, finalment va dir que tenia això, un càncer. I com ho vaig agafar? Doncs una mica fresca, és que soc una mica fresca. I bé, li vaig dir, bueno, doncs vale, i ara què? Què fem? A veure què fem, clar. Però estàs aquí avui? Sí, i tant, i tant. En aquell moment era, què fem? Posem fil a l'agulla, llavors no...
entenc que el normal és que la gent es posi molt neguitosa, que pensi tot el negatiu. Simplement li vaig donar, bueno, ara a partir d'ara què hem de fer? Em va començar a donar tota la llista de les coses que havien de fer, totes les proves que s'havien d'anar fent, fins que pim-pam, bueno, doncs ja està. Vull dir, quin era el cas? Que com que ja havíem trobat el que era, doncs ara simplement s'havia de trencar. Quin era el meu futur no ho sabia. No fa mal. No. O sigui, tu vas notar un voltet allà. Vaig notar un voltet al pit, però quasi que et diria que és com si hagués notat que tenia un granet que em molestava, llavors això va ser el que em va... Llavors, això és molt important, es queden 2 minuts només, no sé. Ui, doncs ens sé moltes coses, Sí, és molt important perquè... Dues d'importants. Seria important... Les dues importants són que el dia de la caminada hi haurà l'associació del gremi de perruquers de Mataró, que els tindrem també baix a la platja i que faran coses. És una sorpresa, Això és una sorpresa. Per tant, qui estigui disposat a fer coses, que vingui i estigui a l'expectativa. I ara l'altra us diré. No, però és molt important, a totes les dones, sí, totes les dones de Mataró, del Maresme, si no cada dia, però sí, podria ser cada dia, que us pot pegar, o sigui, toqueu la vostra mama, sí? Perquè és molt important. Sí, a veure, l'exploració del propi cos. Si veu que hi ha alguna cosa que fa dies que no el trobes, doncs al metge, ràpid. Sense alarmar-se. I sobretot les revisions, quan ja es té una edat, revisions a la Seguretat Social, que per això la tenim. Totes edats, les revisions són sempre. Ja, però sí, quan les dones són joves, com no tenen tant de fe, o sigui, soc jove i no, però sí. Sí, però també s'ha de fer, perquè també hi ha càncers joves. Està dient la Montse, Jo el vaig tenir amb 39 anys, vaig complir els 40 a l'hospital. Hi ha gent... Sí, era jove, però és que també estic veient gent bastant més jove. Llavors, a totes les edats s'ha de tenir cura i s'ha d'anar al ginecòleg quan toca. Heu escoltat això? I l'altra cosa que us volia dir, sobretot, és que el dia 20, o sigui, el dia abans de la caminada, hi ha la presentació d'un llibre que és d'una autora de Mataró que ens presenta aquest llibre que parla d'una persona que ha tingut un càncer o que té un càncer i com s'ha recolzat amb la música per viure la seva experiència. Com s'hi diu aquest? Te lo cortas, no? Bueno, després et truques per telèfon. Sí, perquè és que ara se m'ha anat a la mà. No, us passaré el cartell, perquè també el podeu publicar. És que ara, perdoneu-me, però no he portat. I serà el dia 20 a les 6 de la tarda a la biblioteca Pompeu Fabra. Molt bé, moltes gràcies, Montse, per estar aquí, a Cerdanyola Directa, TV. Gràcies a tots vostès per escoltar. Crec que hem sabut, no sé, d'alguna manera, o sigui, el que està passant a Mataró, és una de les coses més que estan passant, i a veure si hi ha... Són 7.000, no 6.000, a veure si podem arribar a aquest sostre, no? Que seria important. Home, 6.000. 6.000 almenys, Sí. Home, 7.000 no tenim infraestructura per tant, Adéu a tota la gent de Mataró. Adéu.